plantes, ens pensàvem que només podies anar a base d'insecticides, pesticides, herbicides i a base de sot tenir la vinyaneta i que era la manera de que funcionés. Ara veiem que no, que el fet de que hi hagi els propis insectes autòctons de la zona fa que l'ecosistema no es rompi, entre ells es vagin menjant uns amb els altres i després no ens molestin a nosaltres a la vinya. Per el que necessitem, deixar-li el seu hàbitat natural, les herbes i les plantes autòctones d'aquí, el rem ho agraeix molt. Si te digués que no tenim plagues és una mentida, sí que en tenim, sempre les tenim, però com que estem rodejats de vegetació, se fa una auxiliar bona, que diguem, ella surt i ataca la plaga. Tot el que són les voreres de paret, a la part interior d'on es cultiva, que diguem, indirectament a tu t'ajuden a que no hagis de tirar pues, segons quins productes. Plaga que mos perjudiqués la producció, no. Si tu tens una gestió sostenible de l'explotació, sempre estaràs protegint la biodiversitat, això està ben clar. Jo cada any barat se tanca, per el que amb el simple fet aquest ja davalla molt el tema de plagues. És diferent que cada any sembrés allà mateix, és més bo fer que hi hagi desequilibris i és, ja n'és de cebre més el tema d'associacions i ficar diferents tipus de plantes. Aquí hi ha una varietat de plantes immensa. I després tots que tenen vaca de llet, hi ha el que et sembla i prou. Tots els bitxers que toquen a regenerar la terra i tal i qual no hi són, perquè si s'aflita se moren, se perden els mates. Tema de productes fitosanitaris, se'n poden tirar alguns que hi ha certificats, que són a base d'extractes de plantes, extractes de pelitre. Les que hi ha dins les tanques, si n'hi ha, no n'han tingut mai encara, es poden gestionar amb feromones. Però, evidentment, un insecticida no el tira. Primer perdran la producció, que tirarà un insecticida, això ho tenc claríssim. No n'hem cap de pesticida. Aquí mai n'hem emprat. Sempre i tot que se pugui, se té que emprar varietat local. Sempre està més adaptada, és menys igual que els animals de vaca menorquina, tot això està molt més adaptat. La xivada, ordi, tot això de Menorca. Les varietats locals el que fan és una producció molt més estable i que no els has d'aplicar, pues, pràcticament no els has d'aplicar producte. Suporten més bé el que és el clima i enfermedades que hi pugui haver aquí perquè és més resistent. Això és molt important. Igual que nosaltres sembrem unes 20 hectàrees de xivada, fem de això, i també tenim raça de Menorca, de llavor de xivada i ordi, això. Més resistent també a malalties com soïdio, a fongs i coses d'aquestes, com que està adaptada al clima de Menorca, o sigui, al clima de secar, de sec i poc plujós i tot això. El problema quasi bé més gros que han tingut a la vinya, ens han menjat molt remes pardals. Podíem perdre fins un 30% de producció, que això, per una bodega com nosaltres és moltíssim. Arrel d'estar amb Custòdia Agrària i de xerrar amb el GOP, ens van donar la solució de fer una caixa niu per xúrics. Són uns ocells carnívors, són depredadors d'altres ocells. Ells espanten els pardals, no venen aquí a menjar. El problema més gros que es pot trobar en horta és la tuta en el tomàtic. Tothom és la tuta, la tuta. Nosaltres no hi tirem res per la tuta i la gent no s'ho creu. Sí que els primers tomàtics estan picats de tuta, els quatre primers tomàtics, però després hi ha un bitxet verd, que no me facis dir el nom, que es menja els ous. Hi haurà els adults durant un temps, però si es menja els ous no es podrà reproduir. Per tant, arriba un moment que deixes de tenir tuta i no hi hem aplicat cap producte. Igual passa amb el poll, un bitxet molt petitó negre que es posa a subvergínia. Puriols es mengen el poll. Mentre hi hagi puriols, no farà falta tirar-hi res. Per tant, tampoc hi tiran res. En tema d'horta, he tingut problemes amb les tortugues. Un punt verd en l'estiu és una atracció per a elles. I semblava que ho sabien, que els diumenges no hi havia tant de trànsit, i molt de diumenges veig les tortugues que travessaven la carretera. Es veu que tenen el nas fi i hi ha que veure. Però, bueno, bàsicament la solució és tancar la tanca
i ja està. Aquí el principal problema que tenim a l'hora de sembrar, per exemple, són les formigues. Quan tires la llavor per sembrar, els temps que a vegades fas una cosa i l'altra, ja te trobes muntats d'allò de gra així per la tanca, que les formigues ja t'ho repleguen. No feien res, més que com que ja ho sabem, pues anem així un poc al tanto, intentant, quan tu en tires gra, l'altre ja comença a tapar, saps fer la feina com un poc més ràpida, per enganar-les una mica. Això és una vella, no la podem matar. Li direm, idò, que se'n vagi fer una volta. Ara, ves.